Els trens que havien de sortir diumenge a la tarda des de Tortosa es van quedar finalment a l'andana. Va ser la decisió que va prendre Renfe davant l'acció de protesta que havien convocat la plataforma Trens Dignes i el col·lectiu Jóvens de les Terres de l'Ebre per reclamar millores en la freqüència i el preu del bitllet fins a Barcelona. L'acció corresponia a la segona crida de viatjars sense adquirir el bitllet, anomenada Avui no paguem. Però a diferència del diumenge anterior, on l'acció des de Tortosa no va tindre cap topada amb els serveis de seguretat privada, aquesta vegada l'empresa havia preparat un dispositiu per evitar-lo. Una desena d'agents dels Mossos d'Esquadra a l'exterior de l'estació i diversos membres de seguretat privada custodiaven el tren que havia d'arrencar a les 17:25. Portes tancades fins un minut abans de l'hora i exigència del revisor d'ensenyar el bitllet per poder pujar quan les havien obert. L'estira i arronsa dels viatgers que volien secundar l'acció, que van aconseguir obrir la resta de portes, va comportar la decisió de Renfe d'aturar tot el servei fins que tothom a dalt del tren tingués el seu bitllet. Entre els viatgers a bord, incertesa a l'espera de notícies sobre la sortida del comboi i crítiques pel silenci mantingut. Més d'una hora i mitja després de l'hora prevista d'arrencada, el revisor va anunciar enmig del vagó que la màquina ja no arrencaria i va ordenar a tots els viatgers que abandonessin el tren. Des dels col·lectius convocants van mostrar el seu enuig per aquesta decisió. La veritat és que si tots els esforços que està fent Renfe i la gent de la Generalitat per intentar que no arrenqui aquest tren els esmercessin en intentar tindre unes millors tarifes i més freqüències, potser nosaltres no hauríem de fer aquesta protesta i potser ells no haurien d'estar aquí un diumenge a la tarda. Avui creiem que és un dia històric perquè tots els precedents que estan passant estem fent una pressió que mai s'havia fet aquí a Tortosa com a usuaris i usuaris que volem aconseguir uns trens més dignes en una reducció de les tarifes i en un augment de les freqüències de trens, que és vergonyós els trens que ens estan arribant aquí en les freqüències i els preus que són abusius. Aquesta decisió només va tindre efectes per a l'estació de Tortosa, ja que Renfe va aturar els trens que arribaven des de Barcelona a l'estació de l'Aldea, des d'on van iniciar el servei cap al nord.